Aquest dijous, al pati de l'escola Els Quatre Vents i la zona exterior del pavelló Tagamanent han acollit la festa de cloenda de la 38a edició dels Jocs Escolars de Canovelles. Aquesta ha estat la darrera jornada d'aquesta activitat extraescolar que es fa cada curs i que va dirigida als alumnes de segon, tercer, quart, cinquè i sisè de primària de les quatre escoles del municipi, on els infants poden gaudir de diferents disciplines esportives amb un entrenament setmanal i un partit al cap de setmana. Durant tot l'any escolar fem diferents esports. El primer trimestre correspon a bàsquet, el segon trimestre correspon a handball i el tercer i últim a futbol sala. A part d'aquests tres trimestres fem activitats puntuals, com jugant a l'atletisme, com algunes de les trobades, inclús també per segon, i completem una manera lúdica i una manera divertida també de que la formació educativa i esportiva del nano durant l'esport extraescolar pues sigui adient. L'activitat, que s'ha iniciat a les 5 de la tarda, s'ha allargat fins a quarts de 8 del vespre i ha permès als participants gaudir de diverses activitats i jocs lúdico-esportius, a més de realitzar els esports que han practicat durant el curs. Pues hem dividit en tres zones, hem dividit el grup de segon que tenen activitats sobretot lúdiques, perquè encara no han començat a fer els esports, pròpiament dit, i bueno, pues des d'estirar de la corda, des del tres en ratlla, des del pedra, paper, tisores, després tercer, quart, cinquè i sisè tenen ja activitats una miqueta més esportives, com l'handbol, el futbol sala, el hockey, el bàsquet, concurs de cistelles, vull dir, hi ha una mica de tot. Lo que más me gustaba es el fútbol, sinceramente. Pero el cross me ha puesto nervioso. Estábamos haciendo en los aros, vas saltando de uno en uno y cuando te encuentras a uno en tu camino, haces piedra, papel o tijera y el quien gane sigue el camino y el quien no vuelve a la fila. La festa de cloenda ha comptat amb la participació d'uns 300 alumnes i ha estat organitzada per l'AFA dels Quatre Vents i el Servei d'Activitats Esportives de l'Ajuntament de Canovelles.